concert al, a la Beneficència, al, al Festival d'Etnomúsic. Som el Efrén López Quartet, ens hem dit per aquesta ocasió. I està Kelly Zomà, que ha tocat lira, Miriam Mecinas, que ha tocat percussions, dilruba i flautes, i Meira Sega, que toca instruments de vent, flautes i gaites. Utilitzem formes tradicionals per a fer no, música nova, no? No fem música tradicional. O sea, es basem en ella, però són compositors quasi tots nosaltres. Tot el que fem, bueno, personalment tot el que faig és molt semblant a el que hem sentit esta nit, no? Faig música acústica bàsicament i molt, molt basada en la tradició, però també molt encarada a la creació. Vull dir, no, la música tradicional la estudiem simplement com a una via d'expressió de noves coses, no? A través d'ella ens agrada explorar la nostra pròpia creativitat. No? Què li tocava a les lires de Creta? La lira, molta gent té al cap la imatge de com les arpes, no? Antigues, això és, el que passa que és, això és el nom de les lires antigues gregues, però ella toca un instrument que és de Creta, però també està en altres illes de gregues, és un instrument de corda fregada, en cordes simpàtiques. Meira, per exemple, també toca instruments molt, molt arcaics, el ney, el kawala i el cabal, que són instruments, són flautes però que no tenen cap llengüeta, vol dir, la fa el propi músic a la boca, i cornamuses també. I bueno, he tocat uns quants llaúts, també una arpa, una viola de roda, que és un peu peculiar, tot i que a poc a poc se va fent més comú. I per exemple, també un dels més curiosos que ha tocat Míriam és un pandero quadrat, no sé si l'heu vist en el concert, que és un instrument que és d'un poble, només d'un poble de Salamanca, que es diu Peña Parda, que està a prop de la frontera amb Portugal, i que només el toquen tradicionalment dones. No? Jo l'espai ja el coneixia, perquè he tocat en altres edicions del festival i també he gravat així dins de la capella. Sí? I el públic molt bé, també. No? Jo també crec que és un bon filtre, vull dir, tot que és gratuït el concert, però que la gent hagi de vindre per les invitacions és un bon filtre, no? Perquè moltes vegades els concerts gratuïts jo no estic molt a favor, no? Perquè, clar, és veritat que s'obre a tot el món, però també ve molta gent que en realitat no està realment interessada, no? En determinats tipus de música. I molt bé, la veritat és que està molt bé. Hem tocat el doble del que ens havien demanat de temps i ens havien dit no toqueu massa temps perquè la gent se'n va. I, bueno, jo crec que hi havia més gent al final que al principi, no? O sigui, que supercontents.